quin és el poder que jo li dono a la meva audiència? És que quan nosaltres ens sentim intensivament observats, li confegim a l'altre, al que ens observa, un poder, i aquest és el punt que més angoixa ens genera, perquè ens sometem a judici dels altres amb el risc de ser suspesos en qualsevol aspecte de la nostra persona. Transformem l'assumpte en un assumpte personal. Per tant, el primer element que nosaltres hem de tenir en compte a l'hora de fer una presentació oral en públic és separar-nos nosaltres com a persona de la nostra obra, la presentació. Imaginem-nos ara que nosaltres ens han encarregat fer una presentació oral. Què tenim que fer? Anem a concretar una mica el tema. Per exemple, Ferran Adrià, que sabem tots qui és, vindrà aquí a Gràcia a presentar la bondat de les calçotades amb salsa de romesco. I l'hem de presentar a ell una mica, hem de fer una petita introducció tal. Què tenim que fer? Reunir informació. Estructurar la informació. Seleccionar uns objectius, els recursos que utilitzarem, no? Recursos. Pilar, què més? El temps. Aquí, l'audiència. Importantíssim. L'audiència. Jo crec que ja tenim prou, ja tenim prou. Fixeu-se que ara mateixa, si nosaltres fórem la persona que tinguérem que presentar això, estaríem en una situació de atacaditos de los nervios. Perquè fixeu-se que aquí tenim tot un munt de coses, però estan totes, fa no fa, al mateix nivell. No hi ha res que diguéssim, aquí tenim un fil que ens estira el fil i a través d'aquest fil se'ns organitza tot. Aleshores, la primera cosa que necessitem és l'objectiu general. L'objectiu general. Això és essencial. Com que nosaltres tenim aquest objectiu de promoure la dieta mediterrània entre els nostres avis, hem decidit precisament per això fer venir al Ferran Adrià amb els calçots, el romesco, les torrades i companyia. Per això hem decidit aquest objectiu específic. Això a qui va destinat? Quines són les característiques de la nostra audiència? Si la nostra audiència és aquest grup de persones, allò que jo li vull presentar, per quin punt trobarem una coincidència d'interessos entre el que jo els presento, que en aquest cas és la dieta mediterrània, i els seus interessos de guanyar salut i qualitat de vida i rejuveniment. Doncs aquestes qualitats d'antioxidant de la dieta mediterrània seran ben rebudes si les explico bé allà entre la gent. Aquest és un punt essencial. Hi ha un altre element que és essencial, que és quant de temps tindrem per explicar el que faré. Què li vull dir, a qui li vull dir i quant de temps tinc jo per dir-li-ho. És el primer element de tranquil·litat. Tenir la seguretat nosaltres que aquella presentació està ben conformada, està ben organitzada, està ben argumentada i tindrà l'interès de la gent que ens escoltarà perquè han tingut en compte a qui l'adreçaven. Fixeu-se que ara mateixa se'ns ha organitzat una mica ja el panorama, no? A partir d'aquest moment estem en condicions d'anar a buscar informació. Ara estem en condicions d'anar a buscar informació. Però no abans de fer això. Aleshores, després, en el tipus d'estructura interna de la presentació, també podríem definir diferents estructures. Per exemple, si és un informe, podríem adoptar una estructura cronològica de presentar les coses com han anat passant. O una estructura, per exemple, de plantejar, posem per cas, un tema i subtemes i apartats, podríem fer-ho, o causa-efecte, depèn dels continguts, o un problema i les solucions. Això depèn, ja és una cosa com a internament de la part del cos, de com ho organitzeu, depèn dels continguts. Però, en definitiva, sempre aquesta estructura bàsica de quin és l'objectiu general, quin és l'objectiu específic, a qui m'adreço, quant de temps tinc jo per poder presentar això.
Això és essencial, és essencial absolutament en tots els casos. Jo crec que ara mateix, amb aquest planning que tenim aquí, tots els que estem aquí podem preparar una xerrada del que sigui amb la tranquil·litat i la seguretat de que tenim una xerrada ben armada i que anirem allà i aconseguirem el que ens havíem proposat. El gest, fixeu-se que el pes del gest és brutal. Al respecte del llenguatge gestual, la major part dels manuals de parlar en públic, que suposo que molts de vosaltres haureu tingut o fullejat o el que siga, tenen un capítol, llenguatge gestual. I aleshores he agarrat un trosset per llegir-vos-el, perquè anem a veure què passa amb el llenguatge gestual. La postura de l'orador ha de ser de seguretat, autoritat i equilibri. Ha de tenir els peus separats, però no molt. Per exemple, una coseta així. El pes del cos ha de descansar sobre la superfície dels dos peus de manera equilibrada. I dius, no, cap aquí, no, cap allà, al centre, a veure, ara estem bé. Has d'evitar jugar amb objectes, volia la mà, tal, tampoc. La gesticulació has de tenir un to de credibilitat. Bueno, és igual, el que me vinc a referir, que necessitem tota l'energia per comunicar el missatge que nosaltres portem. I què li passa en el nostre llenguatge gestual? Que cada persona tenim una manera especial, única, de bellugar-nos i d'harmonitzar-nos. Què és el millor que podem fer amb el llenguatge gestual? Oblidar-nos-en, passar de tot, preparar-nos molt bé la presentació i donar-li aquesta categoria. El llenguatge gestual és un mite, al que no li hem de fer ni cas. Un mite. Per què no ens interessa? Perquè el que tu necessites per fer una cosa que és en fora teu, perquè tu la comunicació la tens que sortir del teu cos i ha d'anar enllà. Per tant, necessites tota la llibertat de tots els teus recursos per a posar-la en moviment i treure-la del teu cos. Si tu poses l'atenció en controlar-te, no podràs fer mai això. Sempre estaràs com a restrictivament relacionat amb tu. Però si jo me deixo anar, que jo deixo que els meus gestos acompanyen el meu discurs, aquí és on tindran la naturalitat. Aquí és on tindran la meva manera particular de moure'm. I jo necessito tota aquesta orquestra gestual meva i tu necessites la teva. Estem d'acord en que el llenguatge gestual no ens interessa tocar-lo, ens interessa preservar el nostre propi. I quan tindrà el nostre llenguatge gestual tota la seva força? Quan nosaltres tinguéssim seguretat respecte de lo que nosaltres volem explicar. Quan nosaltres estéssim segurs, perquè tenim una bona presentació, ben preparada, ben argumentada, ben fonamentada, ben cronometrada, perquè l'hem preparat a casa, l'hem dit a diverses vegades, ens hem mirat, mitja hora tinc, me sobren 5 minuts fins i tot, tranquil, anem bé, saps? Jo la meva recomanació és aquesta, no feu ni cas en el llenguatge gestual. Apreneu a bellugar-vos vosaltres amb tota la llibertat en un entorn protegit. Quan dic un entorn protegit, perquè poguéssiu com a tindre que tinga un impacte el més petit possible sobre la vostra imatge, el respecte cap a vosaltres, que no vos representi cap pèrdua, cap dany personal, saps? I perquè poguéssiu agafar aquesta mica d'atrevir-vos a moure-us en vostra naturalitat. I aquí és quan guanyareu després la confiança per poder expressar amb tota la vostra força el que vulgueu expressar. Normalment, quan tenim com un cert por a parlar en públic, entenem a l'audiència com a contra nosaltres, front a nosaltres, quan realment la relació que ens interessa adoptar és la relació d'aliança amb l'audiència, perquè és una relació que ens permet minoritzar aquesta confrontació de partida que normalment adoptem quan sentim o vivim o considerem l'audiència enfrontada a nosaltres. I ara aquí ja començarem, perquè ara ens interessa els recursos aquests per a fondre la major part de l'esforç que tenim nosaltres a l'hora de preparar una presentació oral. Aleshores, el que necessito primer que res és que m'anéssiu dient què és el que a vosaltres en particular us posa nerviosos. A tu, la gent que t'estarà mirant.
Quédate en blanc. Quédate en blanc. Equivocar-me en el discurs. No complir les expectatives. Alguna coseta més? Deixar-te coses. Bueno, aquí tenim una bona selecció. La primera cosa que ens interessa averiguar és per què nosaltres ens posem nerviosos quan tenim que fer una activitat com una presentació en públic. Què és el que passa? És que nosaltres sotmetrem una cosa que nosaltres hem fet i a nosaltres mateixa, tots en un carròs, a els ulls dels altres. Aquesta és la primera cosa que passa. Nosaltres ens exposarem en acció, presentant la nostra obra, el nostre discurs, a la mirada dels altres. Si nosaltres ens presentem compactament nosaltres i el discurs a la mirada, aquí intensificarem brutalment el perill. Perquè li donem el poder a l'audiència a que ens jutgi a nosaltres com a persones. Per tant, aquest és el per què el nostre cos reacciona d'aquesta manera. Però què passa? Que això fisiològicament passa en el nostre cos i nosaltres ho percebem. Percebem aquests canvis. Depèn de quin tipus d'interpretació li donem nosaltres en aquests canvis, aquest risc o aquest perill el farem créixer o el deixarem relativament neutralitzat. Perquè nosaltres tenim una certa capacitat de maniobra, de gestió de la por en els primers moments. Aquestes són dues possibilitats que tenim. La interpretació que fem nosaltres d'aquests canvis fisiològics. És un estrès que a mi m'ajudarà a fer el discurs bé, perquè estaré com si siguéssim tots els músics a punt, el director preparat perquè comenci a tocar l'orquestra en condicions i el millor possible. Aquesta miqueta d'estrès ens anirà molt bé perquè ens farà optimitzar els recursos que tenim. Si nosaltres li fem aquesta interpretació, ens farem de quintacolumnistes de nosaltres mateixos. Jo crec que ara, en el que aportem de taller, tenim recursos per a moltes d'aquestes coses fer net, o almenys estratègies per a poder minoritzar-les al màxim. La gent que m'estarà mirant, que te faci por la gent hem vist abans, aquesta estratègia de separar-nos el discurs de l'orador, la posició d'aliança de l'audiència que hem vist abans, que la majoria de les vegades, fixeu-se que heu valorat dels vostres oradors. La qüestió de que si te mira és que t'està atenent, t'està considerant i t'està reconeixent, t'està dedicant la seva atenció. Per tant, aquesta interpretació de la mirada també podem nosaltres canviar la interpretació de la mirada de l'audiència. Quedar-me en blanc. Aquesta és una de les pors que ja moltes persones tenen aquesta por. Què podem fer si nosaltres tenim por a quedar-nos en blanc? Portar la xuleta. Portar la xuleta. Què faig jo? Jo porto xuleta. Por a equivocar-me. Aquesta por d'equivocar-me o deixar-me alguna cosa és la relació que té un examinant davant del tribunal que l'examina. I la relació d'un orador davant de l'audiència no és aquesta, perquè precisament la relació està canviada. Precisament el que sap és l'orador i l'audiència ha vingut, a lo que dia Concha, a adquirir el coneixement de l'orador. Estem d'acord? Per tant, aquí el que s'ha de redefinir en aquestes dos pors és el rol nostre, el rol de l'audiència, i el poder recuperar nosaltres el poder, perquè li han donat poder de tribunal d'oposicions a l'audiència. I aquest no és el rol. Que la por té una qualitat, i és que és absolutament específica i personal. No n'hi ha dos pors iguals. I aquella por específica, si no la fonem, aquella por específica, no la superem. L'han de fondre aquella en particular, aquella por concreta que té Oriol. Si no agafem aquella por concreta que té Oriol, Oriol no podrà superar aquella por que té. Aquestes dues. Espero que esteu contents en el que hem aconseguit avui. Gràcies. Hem aconseguit en el temps.
Bueno, doncs moltes gràcies i vos esperem la setmana que ve.